Un temps en el qual se faran activitats de teatre, se faran activitats d'animació, de cinema, d'anglès, i sobretot que s'ho passen d'allò més bé durant tot el matí i formem entre tots un casal d'estiu on passar aquestes hores d'oci que tenen lliures de matí i que s'ho passen de lo més divertit possible. També hem fet les activitats obertes, conèixer l'entorn de lo que és el Grau i el port. Aquestes activitats se faran per la vesprà i farem unes excursions totes les vesprades on coneixeran tot l'entorn del Grau, passat per unes monitores i monitors, en el qual visitarem l'Alqueria del Duc, els Ullals, el port, el Mur, la plaça de la Marina, tot el que són la subhasta del peix, els portarem a veure com es subhasta, que n'hi ha xiquets a lo millor que estan al Grau però que no han vist com es subhasta el peix. Anirem al centre social Mareig de Rafelcaït i allí en companyia xiquets es faran activitats infantils i lúdiques. Els portarem un dia a la piscina i entonces hi haurà unes activitats obertes que ompliran tots els mesos d'estiu per la vesprà per a que gaudisquen de tot l'entorn del Grau, coneguen el seu entorn i disfruten d'ell. I després fem un cicle de cine al Grau de l'estiu, que ja és enguany el tercer any, que el fem en el Parc de l'Alqueria d'Oller,